El cicle de xerrades Pessics de Vida, organitzat per la demarcació Catalunya Central del Col·legi de Periodistes i pel Centre Cultural El Casino de Manresa, va cloure aquest dimarts amb l'advocat Xavier Melero. Davant una sala gairebé plena, una conversa amb l'advocat barceloní va servir per a conèixer com va passar d'estudiar història a ser un dels panelistes més reconeguts del país i com va viure tot el judici del procés. Malgrat diu que segueix creient en la justícia, qui va ser lletrat de Joaquim Forn i de Meritxell Serret va dir en la conversa que fins al judici dels polítics catalans el Suprem era un ferm defensor de l'estat de dret, però que la sentència i el posterior desenvolupament dels fets el van fer caure del cavall. Pel que fa al judici en si, Melero va reconèixer que ja n'està una mica cansat d'haver-lo d'anar recordant, però que cal tenir clar que un judici com aquest, retransmès per televisió, no es va semblar gens a com és un judici normal. Entre altres, l'advocat també va recordar com va afrontar un judici difícil com va ser el del Delta Zero després de l'incendi d'Horta de Sant Joan, el qual va aconseguir exculpar, o en un to més distès, com li agrada el Dry Martini, escoltant música del seu ídol, Jimi Hendrix. El cicle Pessics de Vida tornarà al Casino de Manresa de cara al mes de setembre.